Paco Cabanes, més conegut com el Genovés, va rebre el divendres un sentit homenatge per la seva trajectòria al món de la pilota valenciana dins de l'encontre Dues Cultures, un Esport, que ha fet que bascos i valencians es troben per parlar d'un esport tradicional i ple d'història. Molts han sigut els entesos, els amics i els col·laboradors els que han fet del llibre sobre la història d'aquest esportista un símbol del poble, i per això mateix es va presentar al marc d'unes jornades de germanor que van començar amb xerrades específiques sobre aquest esport i van acabar en el trinquet. És un llibre que ha estat fet per moltíssima gent. Així ha participat molts amics de Paco, pelotaris, amics de la infància, amics, postors d'ells, alguns trinqueters, periodistes. Jo crec que tot el món ha volgut sumar-se a aquest homenatge. Si haguem arreplegat el sentir de tantíssima gent, doncs, bueno, lògicament no n'hi hauríem prou pàgines en un llibre per a poder parlar de Paco. Exemple de superació i de tradició, el Genovés va jugar el diumenge una partida de frontó de velles glòries amb Sarasol com a company. Tú vas a ser el que arranca, de alguna manera, el mundo de la pilota a un nivel popular desconegut hasta entonces y que día tras día, any darrere d'any, ha anat superant-se. El Genovés, eternament agraït a tots, quasi no li eixien les paraules, però sí va poder signar llibres als assistents, que sempre tindran un record d'aquest mag de la pilota. Sóc del poble, sóc de la pilota i per sempre vull ser vostre. Gràcies. Una exposició sobre el món de la pilota, projeccions i tallers d'intercanvi d'experiències van omplir un cap de setmana dedicat a un esport que no es vol perdre.